¿Qué diferencia de impresión tienes ahora con principi de curso? Hòstia, que difícil. Jo crec que la gran diferència és que hem après a treballar amb equip, cada un tenim un rol i sabem que treballant junts podem fer coses molt guais. Y ahora lo poco que sabemos hacer lo hacemos mejor que al principio. Yo creo que a principio de curso no sabíamos muy bien dónde nos estábamos metiendo. Bueno, al principio había un poco más de desorganización en cuanto a los departamentos, pero a medida que ha ido avanzando el curso, pues ha ido todo mejorando, cada uno sabía más un poco cómo funcionaba su papel y cómo organizarse mejor. Pues poco a poco hemos ido aprendiendo de los errores, mejorando y ha habido una evolución. Digamos que el último que se ha hecho no hubiera sido posible que fuera el primero. Entonces, solo por eso ya se demuestra que durante el filmmaking se aprende muchísimo. ¿Cuál fue el remake más estresante? El remake més estressant? Igual el de Matrix, porque yo llevaba producción. Para mí Matrix sin duda. Vale, pues per mi el remake més estressant va ser l'últim. En Matrix ho vam passar malament en alguns moments, tant en la prèvia com en el rodatge. De fet, és l'únic remake que he tingut, bueno, no, però en plan 2 jornades, no? En plan, no vam poder-ho acabar i vam tenir que fer el contraplano del Neo un altre dia i això va costar molt de fer. Quizá el último, Breakfast Club. ¿Y la millor anécdota que tinguis dels remakes? Me gustó bastante hacer de actor en The Breakfast Club. No sé, era como muy movido todo y me ha gustado bastante esa experiencia. Para mí, cuando Ari le tiró el pastel a Pere. El moment de que l'Ari li va estampar el pastís en el Pere a la cara no està mal, Allò va ser un moment bastant brutal. Jo estava darrere fent d'extra i es veia just a la meva cara que em va arribar fins i tot la nata del pastís, va ser brutal. Recordo va ser quan vam anar a fer el remake de Marlí a la pastisseria i nosaltres vam avisar que era el remake de Marlí, però crec que la dona no ho va entendre gaire i es va pensar que érem els actors de Marlí de veritat. Para mí, Juanca disfrazado en Ferris Bueller. I ens va començar a regalar croissants, l'esmorzar i tot, i pobre ens va dir quan sortirà la nova temporada, no sé què, nosaltres, bueno... I ho vam deixar, crec que ens va fer molta gràcia i ho recordarem sempre. Més t'ha agradat d'aquesta relació? El càtering. Van fer un molt bon càtering per Marlí. El Yeri va fer un pollastre arrebossat que estava molt bo, hi havia opcions veganes i amb 4 duros van fer un menjar increïble. Els primers cursos sempre són molt especials perquè la gent venen de batxillerat i tenen ganes de la uni i són sang fresca, amb noves idees, molta felicitat, molta motivació, i això m'ha agradat molt. Saps? I a més hi ha molt talent també musical, molt talent en molts aspectes, en maquillatge, en vestuari, dirigint, escrivint, filmant. Una experiencia bonita para todos, para mí también por ver la evolución y para vosotros porque luego queda en pantalla también la demostración de esa evolución. Me ha ayudado bastante a ver cómo funcionan los rodajes un poco en la vida real. Ha sido una experiencia inolvidable. Vull fer sobretot menció al nostre professor. Yo quiero dar las gracias a Jeffrey porque nos ha ayudado un montón y con su constante apoyo y sus consejos yo creo que ningún remake habría sido lo que es ahora y se lo debemos mucho a todo él. I també l'Òscar, que no estava dins d'aquest extraescolar, però també ens ha ajudat en qualsevol cosa d'edició, de material i de tot. I això, jo crec que comenta això, perquè sense ell jo crec que no ens haguéssim espavilat tant. Sí, és la millor generació que he vist mai d'alumnes a la meva vida. Sens dubte, triomfaran totes i tots. Són els millors remakes que s'han fet mai a la WIC.